vostres, joves catalans, estudiants catalans que ens esteu demostrant que no us conformeu, que no accepteu viure sota aquesta autocràcia, que esteu decidits a guanyar la llibertat. Moltes gràcies. Gràcies, Andrea, gràcies, Xènia, gràcies, Paula, que sou a barres tancades perquè estàveu en una manifestació. Gràcies a tots els presoners que tenim ara, que són molt més que els meus companys, als quals també envio la nostra salutació i la nostra solidaritat. El que està passant a Catalunya ara mateix és Europa defensant-se a les trinxeres de la democràcia. Una altra vegada, Democrats in Europe must acknowledge that we are defending democracy in Europe. The trenches of democracy are being fought in the streets of Barcelona, in the roads of Catalonia, in the airport of Barcelona. The streets belong to the people. We will win. Catalonia will be a republic. We shall overcome. Thank you very much.